aquesta càpsula de vídeo us ensenyarem 8 trucs per cercar informació a Google. El primer d'ells fa referència a la utilització de les cometes. Serveixen per trobar la paraula o grup de paraules exactes. Per exemple, si fiquem cometes hàbits saludables i tanquem cometes, doncs ens apareixeran exclusivament les pàgines web sobre aquest tema. El guió ens serveix per a excloure la paraula que acompanya aquest guió d'una cerca. Per exemple, si diem educació, guió no formal, el que farà és buscar la paraula educació dins de l'àmbit formal, informal, però no buscarà del no formal. La utilització dels connectors i o ens serveixen, en el primer cas per a l'i, per marcar la presència dels dos conceptes. I en el cas de l'o, per establir la d'un dels dos. Per exemple, si diem educació i família, apareixeran conceptes dels dos. Si diem educació o família, apareixeran o d'un o l'altre. Si utilitzem el cercador, la paraula site, trobarem la paraula per consultar un web específic. Per exemple, lamevasalut.cat.mx, doncs farà que trobem informació sobre aquest aspecte. La utilització del link ens servirà per a cercar la paraula a consultar a una pàgina específica. Per exemple, link:gencat.mx ens farà la cerca exclusivament de totes les accions que tinguin referència al Gencat. Related ens serveix per a cercar pàgines similars d'una pàgina específica. Per exemple, Related Salut ens sortiran totes les pàgines que fan referència al concepte de salut. Els dos punts s'utilitzen per a expressar un rang, que pot ser de preus, de mides, de dates, etc. Per exemple, si fiquéssim eleccions 2003, dos punts consecutius 2021, sortirien tota la informació referent a les eleccions durant aquest període de temps. I finalment, el concepte define l'utilitzem per trobar la definició d'un terme. Per exemple, define dos punts educació i en sortiran conceptes d'aquest tipus.